Bones tardes, amics meus tots. Una partida de zombis amb el meu amic Ivan. Bones. I, bueno, aquí no der tot, vale? Un mapa molt bàsic. Començarem per aquest, després farem partides amb mapes dels barats continguts descarregables de Call of Duty. De Riz i Shinonuma i tots aquests. Aquest mapa en realitat no és dels fàcils. Els més fàcils van ser els que van treure el Call of Duty World at War. Per mi també són més divertits, més senzills, però bé. Aquest està molt bé, tio. Aquest el podríem haver fet descarregable, però què va, tio. Quan vaig començar amb aquesta merda... Vale. Quan vaig començar amb aquesta cosa, doncs... Toma, es treu el vent, sí. Del Fengai. Sí. 3, 2, 1... Oh, bona! La palmem i és un rècord, tio. Doncs quan vaig començar amb els zombis, tio, totes les... Bueno, vaig fer Nachtelum Totem, el meu primer mapa, i em vaig quedar fent merda quan vaig jugar aquest el meu segon mapa, i veient totes les putes màquines, i la milloradora i tot això, tio. L'electricitat, les begudes... No sabia fotre res. T'estan obrint aquí, On? Ah, que és nou això. Sí, tu aquelles dues i aquestes dues, no? Vale. Joder, macho. Así me gusta ya. Apa. Cuidado. Ah, guapo. Ven aquí. Mira. Aquest era meu. Ah, és teu, aquesta. Sí, jo aquesta i la d'ells i tu aquelles dues. Així és més fàcil. Vale, vale. Del final... Molt senyor. Ah, no he pogut derrapar. Bon intent. Aquestes primeres rondes han de tenir estratègia. Sí, alguns disparen per fer punts, però alguns apunyalen. Les dues primeres fem amb ganivet i la tercera ganivet i pistol. Sí. O sigui, ja fas prou punts per obrir la MP40. Muere! Ara no me'n venen a mi. Mira, te'n venen bastants per aquí, vaig fent, Ja, tranquil. Muere! Jo també no el veig. És l'altre, que si digo que n'entra un. Sí, tranquil. No, d'aigua. Les cales amb meu, només. Mentre es tancaré... Epa. Senyor, que s'ha fet mal. Va, aquestes rondes són molt avorrides, tio. Està bé, senyor. Digui alguna cosa, senyor. Vol una mica d'aigua, senyor. Bé, no és igual. Deu ser tímid. Ara, hòstia. Posició. Vamos! Yeah. Qui obre? Va, obri jo... No, ronda 3 som d'aquí. Ah, vale. Pistola i ganivet. I... Va, ja donen punts. Un moment, Ivan, s'ha de fer una cosa. Dis-me'l. Mira'm. M'has de mirar. Va. Mira-me. Tu mira'm. Party hard. Ja podem continuar. Sí, muy alta, ja està bé. Vinga, anem. Ara compte que aquesta és fàcil que et matin, aquesta ronda. Ja ho sé. Si a cas tira granades. Sí. Tío, vamos a... ¡Hòstia! Fill de puta. Granades, pau. Que va, tiros al cap. Tio, m'ha fotut dues hòsties seguides, això no pot ser. Sí, això no es passa. Va, l'èpica. Ah, vinga, això em diu, és el meu... My savior and friend. Merda, munyons! Bona. Que s'ha de munyons. Aquí ja va. More, t'és un or. more. Però fer servir la pistola per fer punts, home. Bueno, sí. Ja, tio, la teva... Hola! Vale, toque. No els matis. No, ja, te'ls deixo. Però a ganivet, home. Deixem l'altre, no el matis, Vale. El que queda? Ai, què fa? El reanimar, home. Però mira, fem el... Breakdance! Sí, senyor! Ui! Què fas? És que m'he espantat, tio. Va, obre jo la primera... No, obre tu la primera, que és més barata, obre jo l'altra. No es digui que els catalans som garrepes. Estereotips. Va, em quedo jo dalt amb l'MP40 i tu baix, o...? Com tu vulguis, tio. Vaja, si em quedo jo baix, tio. Molt bé. Estic acostumat, sempre em quedo dalt, jo.
Aquesta arma va molt bé, tio. Eh? És que millorar-la és una És una merda, sí. El que m'agrada d'aquesta arma és que és kàrmica. Estàs matant zombis nazis amb una arma nazi. M'encanta. Tio, que n'estan venint a fora. Ja, tranquil. Ja, deixa'ls que vinguin, home. Ja, però tampoc vull venir dins la sala. No, ja, però quan venen cap aquí... Epa, que va cap aquí. Mira! Ai, vine aquí, bonic! Els hi foto el cap i ja està, home, no hi ha problema. Ja, que uns dos tiros al cap va palmen. Ja. Tranquil. More! Ja està? Deixa'm matar-me. I no he gastat ni un carregador. Què dius? Tots aquells. Ah, dic amb els que han vingut Deixa'm ara. gastar munició de pistola. Sí, tant. Era el sonat! Paliza gitana! Espera, això. More! No sé qui l'ha matat. Pues res, aquí. Hem de carpinter. No, home, encara no obris. Pensava que vindrien els perracos. Merda, no, tio, l'has cagada ara. Per què? Perquè s'ha d'aguantar fins que tens pasta per obrir i pillar-te el Bowie. Aquí, que això em va bé. Bueno, vigila la porta aquella també, vale? Vale. Pues em compte ara. Vale, sí, ja voleu. More! Ai, m'ha gastat munició. Què dius? Jo faig anar bé, Jo controlo. Tu et vols morir ara? Jo controlo, Sí, no, jo controlo. Què hi ha? Carpintero! Mira, són 200 punts, crec que et donen. Eso los mantendrá alejados un rato. Vamos. Colla. Merda! Finta. Perfecte. Tu ja tens per Bowie, fill de puta. Sí, però he d'obrir. Ja. Res aquí fent punts. Nadie va a ayudarme. No. La camisa de Bush. Tendré que ir a la tintorería. Epa, que hi ha un monyon aquí. Ah, bueno, mira, ja el deixo. Tu no, obris. Cabron, deixa'm anar un a mi. Ah, tranquil. Mira, aquí n'hi ha un. Sí, però mira'm per darrere. Vale. Punts dobles, va. Sí, deixa'm fer. Sí. Jo mantenc aquí el monyo en la ratlla. Es una reforma socialista. Va, socialista, vingui. Però mentrestant, vaig tancant. Ole. Moriu, éssers no morts. Has d'oferir la següent porra. Vale, ja hi havia un monyó, allà? Ja s'ho he fet jo. A veure, on és, ara? Deixa'm anar a reconstruir. Mira, aquí pots reconstruir. On? Aquí, a Aquí també. la de baix al mig. Oh, senyor Muñó, ja ha obert vostè? Anem a ballar. M'he marejat, merda. Salt olímpic de Muñó. Vol fin d'aire per aquestes cases. Ai, espera, tanca tu. Tanca tu aquí. Sí. Te'l distrec. Guapo, que ets un noi molt guapo, tu. Sexe. Surprise butt sex, motherfucker. Dinossauro gay. Ara aplaudiré el Muñó. Aquí, espera, que encara queda una ventànica. Sí. Ja has tancat aquí. Nano. Estic aplaudint. Bueno, que sí que tenim, vale. Bueno, va, anem a... Vaig a obrir, Sí. Vens? Sí. Uau, que puc fer qualque cosa. Uau, em falten molts pocs. Deixa'm matar el monyón aquí. Sí, però espera, encara no, tio. Espera que, com a mínim, activi això. Vale. Però mira a mi els diners que m'han sobrat, Vale, bueno, foli. Espera. Fica el Muñó. Que vull temps per tenir per pillar. Vull que vingui. Huevo. Va, veniu, fills de puta. Carallo. Només n'és un, Va, vinga. Ai, pola! Puta que pariu.
Ah, i està activadíssim el... Sí, sí. Teleporter? Per si de cas, però bueno. Ara farà... En teoria no ens ha de fer Doncs falta. no, encara no. Pensava que venia els ferros, ja. Cuchillo, Huawei. És petitó. Ves tu cap a la zona del titani i em quedo per aquí, mira. Així no ens molestem. Com ha de ser? Ole, ole. Ole. Tu, no et moris. Ara, Ah! Com Resulta. goses? Com goses? que no tenim titani. Ja. Cuidado, cuidado. Ah, tranquil. És per fer punts. Ja, jo també faré. Què fa? Merda, Hola. ho sento. Tranqui, tranqui. Mira. Aquí no... No es moriria. Esos caníbales no muertos. Ala. I trobo quina nou. No en tinc ni puta idea Titano, de qui és? Ni en tinc ni puta idea de qui és. Em sembla que és un jugador de Max Payne que m'agrada. Pot ser. Em sembla haver una trobat al Max Payne. Ni idea. Haters are gonna hate. Rolling. Agent. Ah, merda. Només quedava aquell. Bueno, estava fent de... Puta merda de bombes, tio. Ja. Aquestes rondes van fatal. Rondes més altes... Són molt escumbacs. No Les sé, ondes altes no apareixen, i ara... Vamos. Aviam si pillem el lloc bo. El lloc que s'ocupa. Ai, Aquí. Creo que ahora vienen los perros. No, no me digas. Que apareix aquí. Pero no me ve, cabrón. Jo sé. No, cabrón, el Ah, tio vale, deixa. vale. Els que no vinguin a per mi no... Exacte, no. Aquest va per mi, eh? Sí, sí. Singer rolling, they hating. Vale. Sí, sí. Mira com s'acumula. Algú. Podría ayudarme a alguien. Bueno, tío, eso es una estafa. Vale, tranquil. Pero macho, Tendré que matarlos con mi aliento. capamo. Tranquil. Deixa'l. Espera't, tio. Mira salvar-me. No, que em matarà mentre això. Espera't que acabi. No? Tu, ara es reanimo. Que per mi el puto Bowie, col·lega. Que no perdràs el Bowie. Vale, va, cobreix-me. No passa de dir. Està. Bueno. Vale, no, Vinga, jo ja havia recompanya. No, fins a... No podíem haver vingut una altra ronda, no? Bueno. Oh, espera, que tinc punts pel titanàcia. Ui, jo quasi. Salut. Mercedes. Tinc pàl·lits. La caixa deu estar fora. Sí. No aplaudí. No, aplaudeixes més ràpid si vas corrent. Mira. Ja. Bravo! Ja, però aplaudeixo sarcàsticament. Ja. ¡Corred, hijos de Satanás! Ole. Gonorrea! Si has d'anar en compte que no t'enganxin pel cul. I et facin surprise batches. Gonorrea. Mira aquest, com va. Es lo que pasa con No, m'he pillat titanàcia, tio. Tranquil, toque. Molt útil, però bueno. Ai, no l'he vist encara. Què ha sortit? Carpintero. Ah, suposava. Tendré que esperar hasta que consiga. Semblen gats de forma gegantesca. Ojo. Aquí està, que és que porto titanàcia, va. El fill de la puta. Sí, però quasi et pelen. Foga. Quasi et pelo no sé quan estàs bo. ¡Ah, monstruo! ¡Tu muerto! Hi havia un allà, i hem passat els dos d'ell, pobre home. Fracassat! Va, em pillaré el titan. Un moment, i si féssim un monyonat? Fes. Deixa'm fer aquest monyonat, vale? Sí. Que vull fer una cosa. Vamos Pom. a esta noche. Va, un pèl ràpid, però no passa res. Merda, està la sala de merda. Ah, allà, aquí, no? Sí. Però per aquí no es pot obrir. Sí que pot. Sí, però va fatal Ja després. ho sé. Per això, per aquí no obrim. No obrim, no obrim. Si de No hi cas... ha res a fer, eh? Obrim ja? És que... I si obríssim un parell i ens compréssim la casseta? Ah, ui, no m'agrada gens, tio. No? Ah, abans em compro l'M16. Què dius?
Ah, per millorar-lo. Sí, i per fer punts tampoc va malament, vas fotent tiros al cap i ja Això està. sí, això és veritat. Bueno, sí, és que aquí no ens haurem de millorar, el meu P40 no ho vull millorar. No. Després ja pillarem caixa. És a dir, jo diria, de moment, fins una altra, 2 rondes més, matem-nos amb una, saps? Del Bowie. Després ja veurem, vale? Només ens queda una ronda, vale. Sí. Bueno, sí, una. Has pillat titani? Ah, sí. Sí. Però després els hi fots un tiro de pistola i els mates amb un Bowie. Ah, sí, de la ronda 10 quan li fots... Exacte, un tiro de La pistola. diferència de la seva mort és un tiro. Un tiro d'aquesta basura. Sí, però aquesta al màxim és un 10, sí. Sí? Faig un ping. Morir, hijos de satanás. Merda! LOL. Bueno, da igual, s'ho feia a principi de ronda. Puta merda de bomba, és una escumba. Què és tan escumba? Mira, m'estiraré aquí pensant el que ha passat, vale? Pensava el que ha passat. Ja he pensat, suficient. Tio, no, és que aquestes bombes són molt escumbes. This in a roll and they hate you. No cuchilles la paret. Vale? No muerta. Right, black sense, motherfucker. Mira com hi va, com hi va, sí senyor. Fica aí, caralho. Nossa, cara aí. És que la meva zona no nega. Ja em vaig. Darrere. Vale, aquesta ronda, un tiro i d'això. Tiro i punyalades. Sí, i fem un munyol. També és al revés, punyalada i tiro, t'ho juro. Ja. M'ha fot molta més ràbia. Ja. I només guanyes 60. 60 punts, exacte. Sí senyor, t'acabes d'introduir dins d'un zombi. Dins el compte. I pel lloc que més li agrada. Seu fill de... Ojo, ja venen. Els Els enanos els mates d'un. però si jo no, els enanos que no els mato. Els retrasats aquests. No, són 2 tiros, No, el gat, hòstia, pues sí. Són 2 tiros. I això? No ho sé pas. Potser és que li has donat el braç, Bueno, diria que no, però jo els hi fotré 2 per si de cas. Norma bàsica de zombis, double tap, seguretat. Calla. Missió. Merda, m'ha acurat. Merda. Surt d'aquí, pallasso. Hòstia, podeu deixar de curar-me. És un fill de puta. Foda. T'ajudo, nano. Una miqueta. On ets? Espectacular. Però deixeu-me anar. Hòstia, que pesau. Espera. 1, 2, 3, granada. Però podeu deixar-me anar. Hòstia. Pilla la MP40, no siguis burro. Vale. Merda. Vale, perdut el titan, molt bé. Pollos! És que ho sabia. Sabia que això acabaria passant. Tranquil. Sabia que això acabaria passant. Ara que tenia punts per millorar. No matis els munyons, No, Els hem de racionar. El foquet, meu. deixa'm fer punts. Va. Deixa'm matar els que m'estan. Va, matant un parell. Vull dir, deixen un parell. Va, mata la pestosa aquest. Aquesta està d'igual. No, tio, no m'agrada la pestosa. Vale. A veure. Aquí. Ah, he pillat el titan. Ai, puta merda. Carallo. Mira com morir-te ara. Ja t'has mort 2 cops, nano? Ja. Molt malament. 3. Hala. Hòstia, obriràs d'alta tu també? Sí, és igual. Bueno, estem igual de pastos. Que coi, que no m'he mort. Ja. Bueno, Per la millorar paita. està bé. Sí, però... Espera, agafaré un altre cop i ja està. Vale. Veiem què surt. No, bueno. Per fer punts. Sagradados demonios. Python. Bueno, molt bé. Els dos. ¡Los puños! Ja està? Sí. Ja, mira. El llibre.
Jo crec que està fijo. És un tiro i ganivet. Ja sé, ja tu saps. Si els hi fots al cap els hi Jo roben. vull estudiar per prestidigitació. Sí. Tu ja tens, per prestidigitació. No. Són 3.000. Ja, però no vull. Vull millorar. Bueno, sí. Uau, doncs què faig ara? Si anem apurats anem captant. Anant a matar, tio, però aquesta ronda està tan cara. Oh! No podíeu venir una ronda millor, col·legues. No podíeu venir una ronda millor. Home, què vols que et digui, Sí. Doncs Fota't aquí, fota't aquí. Em pillarà igualment, però bueno. No, sí, si et poses bé, no? M'he posat bé. Eh? Són els meus, vale? Sí, sí. Els que es posen aquí són meus. Van tots aquí. Doncs no ho sé. Espera. Matem un cada un, vale? Mata tu un. Fot-li al cap. ¡Hermano! Vale, tu a un. Vinga. Uau, és que m'agradaria més punyalades, tio. És igual, que jo surto, tio, jo surto. Bueno. Però te l'estàs jugant, eh? Me porto titant, col·lega. Bueno, tio. No estic tan perillós. Hòstia, tio, però mola. Ojo, ojo. Ja ho sé, Ja està, ja està. Sí. Siu molt precoç, això. Hop. Però com? ¿Qué peso tanto? Sí. Per què? Preso tant. Eres obeso. A veure. Ah, Tenia que anar a reconstruir Te la van- mateixa. Tio, que ara hi havia un altre allà. És igual. Era pel meu honor. No és el xino que parla de l'humor. Tinc Parkinson. Sí, per què? Ah, No puc aplaudir. Oh, merda, hòstia, que hauria d'haver recarregat amb aquesta. ah, Ah, mierda. carai. Vamos! Double points. No, pots, bitxis. Em dic que la Python fa poc mal. Ja, però és que... Mare meva, com rebenta, tio. Dios, fot el teu cap, ja veuràs. Ja, ¡No muerto! no, sí, ja, però és que... No rebenta, que res. Cabron, no facis tants puts. No vaig ser. Merda, hem de pujar. Eh? Sí? No ho sé, tio. Però aquí se m'està formant una... Vale, doncs anem. No, no, un moment, Mare meva, no tarda a recarregar, saps? Anem tots junts, anem tots. Espera. Sí, però és que... Passa. No disparis aquí, no disparis aquí. Ojo, davant. Vale, bé. Anem ja, al teleporter, va. Merda! Socorro! Vale, avortem. Pirem per una altra. Fuc! Muere! Activa, vale. Activa la trampa, sí, això. No. Que perdem els punts, tio. Vale. Espera. Ara aquí tornem a disparar. Vale, puja. Baixada de frames, tio. Ja. Ha sortit alguna cosa, Sí, Vale, seguim. jo no estic disparant a res. És que no estic disparant a res, no sé. Ojo. Deixa que ha sortit. Merda, és una nuc. La pillo o no? Eh? No, pillo nuc o no? Va, sí. Sí, acaba ronda i anem a millorar. No? Què millores, Python? Sí, home, clar. Per suposar que... Mira, si em porto 8.000 ja. Jo. Això em donarà temps per... Tu tens 9.000. Això em donarà diners per la prestidigita polla. Sí. I a mi també. Espera que et disparo el cap. Si m'agrada que arribes 9.000. Ah, És veritat, espera, primer gastem munició. Que sigui una mica. sí. No surtis massa. ¡Nadie puede! Ojo per darrere. Vale, Mira. Fot-li tu primer. Yeah. Ara pillen peli. Vale. Anem amb el revòlver, el John Marston. It's John Marston time. Bueno, però això serà a la segona part. Sí, tio, és que hauríem de parar. Ara ja portem 25 minuts.
Bye bye, hasta otro ratito,